penso que se guanyarà molt el barri, amb aquesta, perquè hi ha universitat i això dona vida. La gent jove dona vida. Jo crec que sí, que va fer un bé, perquè estava molt fet malbé aquest barri, I ara, doncs mira, si l'han posat així, m'ha semblat molt bé, estic molt contenta. Com a comerciant estem molt contents perquè, clar, a part que és peatonal ara, i abans passaven els cotxes i aparcaven i ens feia una mica de visió i passa més gent també pel carrer, que ens pot veure, vulguis o no, és una manera de trobar-nos més fàcil.